Bon dia a tothom. Encantada d'estar aquí. Moltíssimes gràcies per haver-me convidat. Tal com deia la presentadora, avui parlaré d'una idea que cada vegada s'agafa amb més força, que és la gran connexió entre la sostenibilitat i la innovació i com aquest binomi està generant una gran oportunitat per generar espais competitius i espais molt responsables, espais humanitzats. En aquest cas, parlaré de tres grans idees durant 30 minuts, que són què és i què no és sostenibilitat, quina és la connexió amb la innovació i per què hem de treballar de manera connectada, i algunes claus que poden ser útils per als vostres mercats, perquè estem parlant de 165 mercats arreu de Catalunya i tots teniu punts en comú, però també teniu elements diferencials, perquè esteu en contacte permanent amb el vostre territori i amb la vostra ciutadania. Per tant, és molt important que tot això estigui molt adaptat. Molt bé. Dit això, començarem al punt 1. Què és realment la sostenibilitat? I sobretot, quina relació té amb la innovació? Ara s'està parlant molt d'aquest tema, no? La sostenibilitat, suposo que a vosaltres el primer que us sona és la vessant ambiental, no? El tema de la mitigació climàtica, l'emergència climàtica, tot això us sona moltíssim. Però és que la sostenibilitat en realitat és un model de gestió, que en aquest cas el que fa és, dit de manera textual, desenvolupament que satisfà les necessitats del present sense comprometre la capacitat de generacions futures. Això ens sona, però com s'aplica en realitat? Doncs en aquest cas us posaré una metàfora. Imagineu-vos que és el que ha passat fins fa bastant poc i que ara cada vegada menys està passant menys, valgui la redundància. Imagineu-vos tres gots que no estan connectats entre si. Un és l'economia, un és la societat i un altre és el medi ambient. Imagineu el que va passar el 2008, el que va passar en crisis anteriors, en les quals el focus sempre era l'economia i als altres gots no es donava importància. Llavors, això que feia era generar un desequilibri. La sostenibilitat el que fa és connectar aquestes tres vessants de manera igual d'important, de manera que la sostenibilitat ambiental incideix en la sostenibilitat econòmica i en la sostenibilitat social. I per què diem que és sostenible o que no és sostenible? Sostenible és quan hi ha aquest equilibri de manera real, però a vegades no és cert. Estem parlant de greenwashing o social washing. Estem parlant de com a vegades volem mostrar una realitat que no és certa. I aquí, tal com dèiem al principi, deia l'alcalde i deia el director general, el consumidor està agafant cada vegada més força. Estem parlant d'un entorn molt exigent i cada vegada això es nota més. Per tant, nosaltres hem d'aprofitar aquesta gran oportunitat que tenim per poder generar aquest impacte, aquest moment transformador. Llavors, què diríem que és la sostenibilitat? La sostenibilitat en realitat és un punt d'equilibri on tenim aquesta dimensió social, la dimensió mental i la dimensió econòmica. Aquest punt de trobada treballat de manera equilibrada és el que està generant un model, diguem, totalment diferent. Però no estem parlant solament de tres palanques. En realitat, falten dues. Jo parlo sempre de cinc pilars, no tres. Estic parlant també de que les aliances, el treballar de manera conjunta i sobretot que hi hagi espais i institucions sòlides és clau perquè això passi. Estem parlant de que no podem fer les coses de manera diguem, individualitzada, és impossible. Per tant, també hem de mirar diferent i aquí entraríem ja en el concepte d'innovació. Dit això, ara he fet una mica de marc, però per què és tot important tot això? Doncs parlaré una miqueta de quines són les tendències, no? Que hem entrat una mica al principi en detall, però us comentaré quatre aspectes. El primer és, estem parlant de riscos climàtics. Tothom tenim al cap que, en efecte, estem en un moment d'emergència climàtica que ja ens venien avisant des de feia més de 50 anys, des del protocol de Kyoto, però realment ara sí que ens adonem de que hem de focalitzar-nos en una cosa que es diu la descarbonització, que és deixar d'emetre emissions i sobretot treballar de manera molt més respectuosa amb el planeta, perquè això també és bo per la nostra salut. El punt número 2 és que estem en un entorn que suposo que us sonarà la paraula VUCA, que en anglès vol dir volàtil, incert, canviant i ambigu. Cada vegada tot va més de pressa, cada vegada tot és més incert, és possible controlar la situació perquè no depèn solament de nosaltres i hem de ser molt adaptables, molt àgils. Per tant, la visió innovadora és encara més important que mai. Per altra banda, el punt número 3, internet, sabeu que des de fa uns anys ho ha canviat tot, però internet cada vegada evoluciona més ràpidament i no estem parlant solament d'internet, sinó de les tecnologies en general. Les tecnologies estan revolucionant-lo absolutament tot. Estem parlant d'un canvi de paradigma radical que està coincidint tot plegat. Per tant, el que hem de fer és aprofitar-nos d'aquest entorn tecnològic sense perdre mai la humanitat, perquè la nostra essència com a mercats és, sobretot, aquesta situació de proximitat, de confiança,
d'humanitat, de conèixer les persones, del focus en la persona. Però la tecnologia realment és una gran oportunitat, però no la podem deixar passar. I finalment, no podem deixar de banda la geopolítica, que potser algunes persones pensem que està molt lluny, però no. El preu de l'oli, el preu de cereal, què està passant amb el transport? Tot això està incidint en els nostres models de negoci, en les 6.000 parades que hi ha a Catalunya, en els 65 mercats. I això, d'alguna manera, també està incidint en com consumeix una persona que va comprar al mercat o a una altra superfície. Molt bé. Dit això, com estem fent front a tot això? Europa té una estratègia molt definida per fer front a aquests reptes. I aquesta estratègia es basa en uns mecanismes que adapten tres pilars. La transició ecològica, la innovació i el que es diu la relocalització en indústria, que ve a ser el quilòmetre zero. Estem parlant d'aquesta dimensió connectada de la sostenibilitat social, ambiental i econòmica, més aquesta innovació, aquesta perspectiva d'innovació. No solament estem parlant d'innovació de productes, sinó de com mirem, d'unes ulleres diferents, de com estem generant serveis millors, de com estem millorant els nostres processos, de com estem generant productes gràcies a aquesta escolta activa amb els nostres clients i d'alguna manera de com incorporem aquesta transformació digital. Més, el tema de la gran oportunitat de la relocalització. Això està canviant radicalment el model de gestió de com es fa el transport, de com es fa el magatzemament, de com contractem amb proveïdors de proximitat i tot això ho hem de sumar a la nostra favor. Com veieu, estem parlant d'una estratègia europea, però els mercats té absolutament a veure, com veieu, totalment. Això s'extrapola clarament a mercats municipals. I com veieu, tot i que hi ha uns riscos que tothom tenim molta por, tenim una enorme oportunitat i vosaltres abans ja heu fet canvis profunds de manera constant. Un exemple és la Covid. Molt bé, us donaré un parell de dades, sense agobiar. Per un parell de dades. En aquest cas és un estudi d'Ernst & Young que parla de les tendències dels consumidors a nivell global, estic parlant d'Europa. Fixeu-vos que estem parlant de preu, disponibilitat de preu, de producte, perdoneu, si és o no és saludable, el tema de la qualitat del servei i el tema de l'origen. Fixeu-vos, hi ha els principals països, en aquest cas s'ha fet la comparativa, com a Espanya el preu continua sent important, però cada vegada més és important la disponibilitat de producte i és més, que sigui saludable és radicalment important. Cada vegada té més força el tema de que sigui saludable. I suposo que heu sentit parlar de que la sostenibilitat, allò que és respectuós pel planeta, també és respectuós per la meva salut. Per tant, jo puc incidir en un canvi i una millora del planeta a la vegada que jo milloro la meva salut i la de la meva família i els meus amics. Per altra banda, també cada vegada té més força la qualitat de servei. Estem parlant d'una transició de producte cap a servei. Tot i que nosaltres venem productes, el servei és cada vegada més important. Estem parlant d'experiències d'usuari. Estem parlant de que les persones cada vegada entenen que el fet de com les tractes i de com les proposes el servei, per elles és molt important i és un element diferenciador respecte a la vostra competència. I també estem parlant de que tot allò que sigui local, ara hi ha un orgull de poder consumir allò que coneixem. I la gent comença a entendre que consumir un mango no pot ser tan positiu com consumir un tomàquet de temporada. I vosaltres, una altra vegada més, teniu una gran oportunitat aquí, perquè és el que esteu fent. Abans l'alcalde ha dit que Tarragona és un espai de molta tradició, patrimoni de la humanitat i que té una història enorme. Suposo que heu sentit parlar de l'Àgora. Els mercats formen part de l'àgora. No estem parlant solament de vendre, estem parlant de diàleg, estem parlant de comunicació, d'interacció, estem parlant de crear valor, estem parlant de fer de que són el cor, són l'ànima de les ciutats. I això sempre ha passat, jo l'hem tingut molt present, però ara, amb aquesta tendència, és cada vegada més important. I per vosaltres això, repeteixo, és un camí a seguir molt potent. Molt bé, ara agafo un estudi de mercats municipals que es va fer el 2021, és un estudi del Consorci, en el qual he agafat aquesta gràfica i us he destacat la part de mercats municipals. Aquí, en aquest cas, és la prioritat per decidir on comprar el producte fresc. Fixeu-vos que aquí estan les principals superfícies, el comerç de proximitat, el mercat municipal, els mercats no sedentaris, els supermercats, els hipermercats i els portals d'alimentació. I estem parlant, repeteixo, d'un moment en el qual 2021 estàvem sortint d'una Covid i, per tant, el tema, diguem, digital era fortíssim, com sabeu. I vosaltres, una altra vegada més, vau fer una adaptació molt, molt, molt gran. Però la gent, en el fons, vol relacions, vol comunitat, vol veure la cara de la gent. Llavors, fixeu-vos que el mercat municipal és el segon element en destacat de prioritats
Estem parlant de que quan comparem els compradors que prioritzen producte, els compradors que prioritzen l'economia en general, el preu. Per altra banda, els compradors que prioritzen els serveis, els compradors que prioritzen la comoditat, la responsabilitat social que cada vegada s'agafa més força i la valoració general, els mercats estan en segon nivell. Per què? Perquè la part de producte i la part de responsabilitat social és cada vegada més important. I això no està en la gràfica, però us ho dic jo. És exponencial. Avui encara hi ha molta gent que té una cosa que li diu sensibilitat al preu, és a dir, mirar, òbviament, la butxaca. Però cada vegada, en els últims 5 anys, s'ha doblat de manera exponencial que no és l'únic element d'identificació i de tria de producte. Ara, el 75% de les persones ja volen que aquest producte sigui sostenible, òbviament amb igualtat de preu, però és un element molt important. I cada vegada passa més amb les noves generacions. I estem parlant de nous consumidors. No vull avançar, però són elements que es treballaran i que s'exposaran en les ponències posteriors. Molt bé. Llavors, quins són els beneficis de la sostenibilitat? Ara us ho podeu imaginar, però aquí us ho concretem. Estem parlant de 4 grans línies. La primera és beneficis socials. Òbviament, estem parlant d'impacte positiu a través de la qualitat de vida, no? Estem ajudant a que les persones tinguin una millor salut. Però també estem generant ocupació. I també estem, d'alguna manera, generant això, sentit de comunitat. Però també estem afavorint la diversitat i la inclusió, perquè moltes de les persones que estan a les parades són dones. Moltes de les ocupacions que es generen als mercats són de proximitat gràcies a les col·laboracions amb els ajuntaments. I aquí, els agents que esteu aquí, en aquesta sala, heu de treballar plegats. És molt important. No vol dir que tothom faci de tot. Vol dir que des de la vostra especialitat i des del vostre rol pugueu sumar i podeu generar impacte amb aquest objectiu compartit. Llavors, els mercats municipals, aquesta dimensió social la tenen molt, molt alta, a part de la dimensió ambiental i l'econòmica. Llavors, òbviament, l'ambiental és evident. Estem parlant, ara es parla molt de malbaratament alimentari, de com podem lluitar contra el malbaratament, de com podem reduir els residus. Això també es parlarà més tard en el marc d'aquest congrés. Però també podem parlar de com podem educar, de com podem acompanyar, de com podem donar tips als nostres clients perquè d'alguna manera també ells ajudin a millorar la situació del planeta a través d'un canvi d'hàbits de consum. I això està passant cada vegada més, no solament amb persones de la nostra edat, sinó amb les noves generacions que arriben. I per tant, vosaltres aquí, una altra vegada, és la millor manera de poder-vos adaptar a aquest futur. Per altra banda, és evident, té beneficis econòmics. La sostenibilitat, senyors i senyores, és competitiva i no passa res per posar les dues paraules en la mateixa frase. La sostenibilitat és un element de competitivitat i la sostenibilitat és un element de progrés. La sostenibilitat és un element de millora i de futur i de creixement. I és un model que genera una innovació que permet no solament generar riquesa, sinó generar diguem, una dimensió econòmica que genera també molta més ocupació i moltes més empreses de proximitat. Perquè estem parlant d'un gir radical de model de consum. I, òbviament, això té molt a veure amb la reputació. I tal com dèiem al principi, les persones cada vegada són més exigents, totes tenim un mòbil, especialment al primer món, i totes, ara cada vegada més, hi ha aplicacions, hi ha maneres en les quals la gent parla, i hem d'aprofitar això precisament perquè parlin bé de nosaltres. Perquè ara cada vegada més, les persones que fan les coses bé, es diu, i les que no, també. Fent al·lusió al que dèiem al principi, greenwashing, social washing, pinkwashing. Molt bé, dit això, per què llavors innovar? Us ho podeu imaginar en tot el que hem comentat abans. Ara estem parlant a nivell de reptes, no? Estem fent front a un increment dels preus. La cistella ha pujat moltíssim des dels últims 12 mesos. Però, per tant, hem de fer aquest canvi, aquesta repensada, no? Com podem fer? Mantenint la qualitat de vida, mitigant al màxim aquesta dimensió, diguem que se'ns escapa de les mans, que és l'increment dels preus. Doncs en aquest cas, hem de repensar com fem ús dels materials. Hem de repensar com podem reaprofitar, com podem diguem, canviar la manera de fer. Com podem optimitzar la nostra energia? Com podem optimitzar el nostre transport? Cal que tot vingui de Xina? Llavors, aquí, una altra vegada més, també es va notar amb la Covid, us en recordeu? Era important que tot estigués a l'abast. Vosaltres sou persones que esteu treballant en clau local. Per altra banda, òbviament, hem de millorar el nostre servei. Els clients són cada vegada més exigents, cada vegada són més infidels, en el bon sentit de la paraula, sobretot quan no estan satisfets. I ja sabeu que una persona que no està contenta amb un servei parlarà amb 11 persones diferents del que no li ha anat bé. Però un bon servei es parla correctament amb 7 persones. La prescripció cada vegada està més a l'hora del dia. També atraureu clients nous. Estem parlant de noves generacions, tal com us he dit.
El mercat, les persones que comprem al mercat ens anem fent grans i aquestes persones arribarà un moment que ja no comprarem. Per tant, és molt important que atriguem nous clients. I finalment, la competitivitat, que no vol dir, repeteixo, tenir preus baixos, sinó generar una cosa que es diuen els oceans blaus, que és espais de creixement i de progrés on el preu és molt més irrellevant del que hauria de ser. I vosaltres, una altra vegada més, no esteu parlant d'una gran superfície, sou una altra cosa. I això sempre estarà aquí. Llavors, el que dèiem, perquè en el fons la innovació també es tracta d'escoltar activament. I quan escoltes activament, generes nous productes i nous serveis perquè dones, diguem, solucions a una cosa que no està creada encara. I per tant, la persona, quan ha vist que tu li has fet cas, genera una prescripció de marca molt potent i genera, diguem, una gran fidelitat. Per tant, imagineu-vos la innovació de tot això que pot, d'alguna manera, jugar al vostre favor. Estem parlant, i no entraré aquí en detall perquè si no ens aniríem de temps, de dos tipus d'innovació. Així perquè us soni el concepte. Estem parlant de la innovació incremental, que és la que es fa el 85% dels casos, és a dir, que és la que representa una millora. I després estem parlant de la innovació disruptiva, que és aquella que transforma, és aquella que genera algo que no existeix, però que moltes vegades és gràcies a aquesta escolta activa. Exemple, suposo que us he sentit parlar de la frase de Henry Ford, de "yo solo hice caso porque me pedían un caballo más rápido". Ell va crear el cotxe. Vale? Per tant, vosaltres aquí crec que també podeu fer molt al respecte. Molt bé. Llavors, quins són els reptes dels mercats municipals? Us diré 4 o 5 punts. La captació de nous públics, això està claríssim, especialment les noves generacions, tal com us he dit. El tema de l'accessibilitat al preu, com fer que les persones, tot i que jo vingui una mica més car que altres superfícies, em vinguin a comprar a mi, perquè hem de, sobretot, destacar el nostre valor afegit, especialment en clau de qualitat. També hem de generar aquests serveis innovadors sense perdre la nostra tradició, no és incompatible, tot el contrari. I finalment, buscar aquesta eficiència de recursos, que també es treballarà més tard en el marc del Congrés. Dit això, i direu, i els ODS, què fan, quin paper juguen en tot això? Els ODS és una representació de tot el que acabo d'explicar. Exactament això. El que passa és que els han llançat des de les Nacions Unides a través d'un marc conjunt on 193 estats s'han compromès activament a treballar en aquest aspecte, perquè han vist clarament que la sostenibilitat ambiental era insuficient i que la sostenibilitat social, que es feien els objectius de desenvolupament del mil·lenni, era insuficient i que això incidia ràpidament en l'economia. Per tant, aquest compromís que ha anat baixant en cascada fins a arribar a les ciutats, excepte a les zones de baixes emissions, en fi, aquí hi ha molta cosa, això ho esteu d'alguna manera percebent cada dia i en el fons tot ve d'aquests compromisos de les Nacions Unides. Però el que us dèiem, els ODS el que fan és allò que us deia al principi dels tres gots comunicants. Passen a la mateixa alçada l'economia, a l'àmbit social i a l'àmbit ambiental. Igual d'importants, perquè veuen clarament aquesta connexió directa. Té un format d'agenda, teòricament, fins al 2030, ja estem parlant del 2040, 2050. Això té molt a veure amb mesures concretes que, d'alguna manera, generen un impacte directe molt adaptades a cada territori. Com us deia, vosaltres teniu una cobertura a tota Catalunya, però no té res a veure el mercat de Barberà del Vallès, que coneixereu després, amb el mercat de Reus, amb el mercat de Tarragona, que s'ha fet menció. Res. Per tant, és molt important que, tot i que sí que teniu elements comuns, sobretot estigueu molt en diàleg amb aquests col·lectius amb els que relaciono cada dia. I també el que fa és treballar de manera coordinada. Una altra vegada més, vosaltres aquí no esteu solament com a paradistes, esteu com a agents tècnics, esteu com a empreses i tot això d'alguna manera ho hem de sumar i hem de connectar aquest coneixement per generar impacte. I finalment, no solament aquí, és que hem d'implicar la ciutadania en el canvi, hem de fer que sigui un espai viu, tal com deia l'alcalde abans, perquè realment la ciutadania es vegi que no solament va comprar, va relacionar-se, va socialitzar, va aprendre, va fer coses. Aquest pòster, suposo que us sona, us passaré molt ràpid, són 17 objectius, com sabeu, i aquí estan, de manera combinada, tenim aquestes tres dimensions, més les dues palanques més, les aliances, que seria el 17, i les institucions estables, que seria el número 16. Fixeu-vos que moltes vegades haureu vist un pin, que moltes vegades portem la gent a la solapa, és això, és la roda dels ODS, que es diu, i treballa justament aquestes 5 palanques que us comentava al principi. Les persones, el tema del planeta, l'economia, les aliances i les institucions sòlides. I fixeu-vos com una pot repercutir perfectament en la resta i al revés, en funció de cada actuació que feu. I aquí m'he permès
amb l'organització del Congrés, pensar quins serien els ODS dels mercats, els ODS que són comuns per tots els mercats de Catalunya. Jo destacaria bàsicament tres. Destacaria el treball i el creixement econòmic, és a dir, el tema d'un treball digne, especialment acció pel clima. Estem parlant de com nosaltres som grans actors per poder optimitzar els recursos alimentaris i sobretot promoure un canvi d'hàbits de consum i també promoure un consum i una producció responsables. Estem parlant d'aquest ajustament, d'aquesta proximitat. I els secundaris us ho deixo a vosaltres, perquè dependrà molt de on esteu. Per exemple, a l'Espluga de Francolí, que hi ha problemes de sequera greus, aquí segurament el tema de l'aigua i sanejament és important. O, per exemple, a Badia del Vallès, molt probablement el tema de l'educació de qualitat sigui un tema important. Per què? Perquè estem parlant d'un PIB baix. Per tant, aquí, el que us deia, no volíem donar massa pistes, però sí que està clar que aquests tres segur que els compartiu. Molt bé, canvio una mica d'element, però sense deixar el tema de la sostenibilitat. En el rovell de l'ou, de la sostenibilitat, d'aquestes tres dimensions i aquestes palanques que us he explicat, de les aliances, estem parlant de l'economia circular. I no solament com un espai o com un element ambiental, en el qual sí, hem de fer eficiència energètica, sí, hem de reduir els residus, sí, hem de promoure un canvi d'hàbits de consum més vinculat a reduir el malbaratament alimentari. Però no solament això, és que realment això està incidint en nova creació d'ocupació, està incidint en eficiència, que està d'alguna manera generant estalvi. I per tant, una altra vegada més, les tres dimensions estan connectades. Suposo que us sona aquesta roda. Jo, a mi m'agrada molt posar aquesta gràfica, l'anterior, com una introducció. Però aquesta roda parla de que no estem parlant solament de reciclatge. I això és un error, perquè és que la gent confon l'economia del reciclatge amb l'economia circular. L'economia del reciclatge, en aquest cas, és una evolució de l'economia lineal. L'economia lineal és la que surt d'un element, es consumeix, es llença i no es fa cap mena de tractament. L'economia del reciclatge és, sí, vaig a deixar-ho aquí, però acaba a les escombraries una part del material. Però la gràcia, l'utopia, però hem d'anar cap aquí, és no, ens anem a l'economia circular, que és la que mai els residus es converteixen en nous recursos. I el que fem és que moltes vegades no és que generem residus, és que deixem de consumir residus. Allò que no, la millor manera de reciclar és no generar, sempre, òbviament, mantenint la qualitat de vida. Per tant, és un canvi de paradigma, és un canvi de manera de fer. Per tant, en aquest cas, l'economia circular, tal com us deia, estem parlant de com generem packagings o de com fomentem el granell. Estem parlant de com produïm i, a més, on està situat aquest element que es produeix. Estem parlant de com distribuïm. Estem parlant de com consumim i de com generem diàleg amb els nostres consumidors perquè això, d'alguna manera, ells incorporin aquesta perspectiva. I estem també dient-los que, sisplau, reutilitzeu i, sobretot, disminuïu i, sobretot, recicleu correctament. I estem parlant de que allò que es recicla es torna a utilitzar. Per tant, el reciclatge solament suposa un 35% d'aquest procés, però no és tot ni molt menys. Molt bé, passem a l'acció. Llavors, perfecte, m'has començat, Imma. Jo vull treballar en aquest aspecte, però per on començo? No tenim massa temps, però sí que us donaré tres o quatre inputs. El primer és com funciona un procés d'innovació. Un procés d'innovació, aparentment, són quatre passes, en els quals estem parlant, mirem el nostre entorn, ens coneixem a nosaltres mateixos i diguem, perfecte, he d'analitzar el meu model de negoci i he de veure com puc aprofitar-me de tot aquest context que no puc fer res al respecte i el que he de fer no és adaptar-me, sinó avançar-me. D'acord? Llavors, a partir d'aquí comença a explorar oportunitats, és a dir, una cosa que es diu el brainstorming, i comencen a incorporar-se diferents metodologies que avui no cal citar. Després ja comencem a fer un pla de treball. Vale, mira, començaré per això i per això. I després això ho testes i ho llences al mercat. Això és la teoria. Però què passa? No és tan senzill. Vale? Llavors estem parlant d'un d'un element que és complex i que a vegades ens encallem fàcilment. Per tant, el que sí que us puc dir és que sobretot us graveu una paraula al cap que es diu SMART, fàcil. SMART és intel·ligent en anglès, oi que sí? Pues SMART en realitat és un acrònim que és específic, mesurable, assolible, realista i limitat en el temps. D'acord? Estem parlant de que trieu des del vostre coneixement, des de la vostra capacitat d'acció, elements concrets, mesurables en el temps que permetin d'alguna manera generar impacte, perquè teniu molt clar cap on aneu. Però també us he de dir una altra cosa. Per què feu això? Per què? És el propòsit.
És molt important el propòsit. Ara es parla molt d'això, oi? Què és el propòsit? El propòsit és per què fas les coses, que no és el mateix que la missió, que és què fas. Ara, jo el que us proposo és que abans que comenceu a prendre decisions, penseu en el per què d'aquestes decisions. Perquè aquestes decisions el que fan d'una manera és condicionar el com i el què. Si vosaltres voleu d'una manera millorar la qualitat de vida a través de la venda de producte, que segurament és un element bastant compartit en els mercats municipals, és perfecte. Però això generarà també el com ho feu. I això condicionarà com trieu les mesures i quin estil feu de venda i quins canals digitals trieu i com tracteu els vostres clients i quins productes veneu i amb quins proveïdors treballeu. Perquè al final acabeu venent aliments o productes frescos o productes de proximitat. Però el que diferencia, que és el que percebem les persones que anem a comprar al mercat, és com ho fas i per què ho fas. Òbviament necessitem menjar i necessitem nutrir-nos de materials, però estem parlant de que el com condiciona, perquè si no, s'aniran a un hipermercat o a una superfície totalment diferent a un mercat. I la gràcia és posar en valor la vostra diferenciació. Molt bé. Dit això, us donaré 6 pautes. Fàcil, 6. I algunes d'elles segurament ja us sonen, eh? És com una espècie de... Això és com una xuleta. La primera seria... Coneixem-nos nosaltres mateixos, quin entorn tenim, no? És a dir, des de la nostra capacitat, en què ens diferenciem i què és el que valora la gent de nosaltres. En aquest cas estaríem parlant de què ens defineix. La segona seria, molt bé, perfecte, jo vull anar cap aquí, però no em falta això, jo soc conscient de que això no ho tinc. Generar aliances, aliances de veritat. Com això ho puc complementar? Treballant en equip. I aquí, una altra vegada més, teniu persones que realment us podeu complementar molt bé per generar impacte des del mercat, per fer aquest mercat en cor, que comentava l'alcalde. Finalment, heu de detectar a qui us adreceu o a qui us voleu adreçar. Una cosa que es diu els grups d'interès, els stakeholders. Els grups d'interès no són solament els clients, estem parlant d'en qui us relacioneu. És com la vostra activitat està generant impacte al reste. Estem parlant que els mercats són els cors del barri, són el cor del municipi. Per tant, heu de tenir en compte quines relacions i com podeu generar mesures que generin diguem, impacte positiu en aquestes persones amb les que us relacioneu. Centres cívics, escoles, comerç de proximitat. Estem parlant, repeteixo, de molt més que vendre, perquè sou un espai d'una àgora, sou un espai de diàleg. Per altra banda, a partir d'aquí ja heu de treure aquests objectius específics, que us deia SMART, amb uns indicadors molt fàcils de fer, que no sigui burocràtic, però sigui una cosa molt mesurable. D'acord? I sobretot no comenceu per tota la vegada, no podeu treballar els 17 ODS, us moriríeu. Estem parlant de dintre del vostre per què, per on voleu començar. I sobretot, molt focus. O sigui, fent les coses ben fetes, perquè si no us frustraríeu, és molt important que això sigui assolible. El punt número 4. Si us plau, comuniqueu. No comuniqueu per donar resultat d'una cosa, comuniqueu per implicar a la gent. La comunicació ha de ser interna i externa, és clau la comunicació. I la comunicació s'ha de fer de manera aterrada a cada objectiu, a cada col·lectiu amb el que us relacioneu. No té res a veure una comunicació que es pugui fer a persones més grans de 60 anys que venen fidelitzades al mercat que un xaval o una xavala que acaba de sortir de l'institut. Heu de parlar d'un missatge que sense perdre la vostra identitat i sense perdre el vostre, diguem, origen, sigui un missatge adaptat, que ells vegin que és proper. I a partir d'aquí genera canvi. I aquesta comunicació és no solament per donar resultats, sinó sobretot perquè aquest procés de canvi i de transformació tingui lloc. És una comunicació viva. I aquesta comunicació genera una cosa que es diu l'escolta activa. Quan vosaltres feu escolta activa, us estan donant una informació que, si sabeu aprofitar, és valuosíssima. I aquesta informació us donarà pistes per innovar de manera col·laborativa. Estem parlant d'innovació oberta i creuada. Estem parlant d'innovació col·laborativa. La innovació no es pot fer de manera solitària. Allò que deia, no?, el proverbi africà, de si vols anar ràpid, ves sol, si vols anar lluny, ves acompanyat. És això. Vosaltres sempre heu d'estar acompanyats. Llavors, dit això, l'escolta és molt important. Després, a partir d'aquí, heu de tenir clars quins són els vostres recursos. Repeteixo. Sobretot amb focus, però també amb ambició positiva. I finalment, mesurar. És molt important veure quins resultats us dona, tant la comunicació, com les mesures, com els objectius que us heu marcat. I tot això ve a dir justament el que es comentava a la inauguració. Els mercats són espais vius, són espais de diàlegs. Ara mateix, la comunicació, sí, s'està fent, però pot millorar.
Per què? Perquè els mercats són espais on conviuen una gran diversitat de negocis. Però falta una miqueta, diguem, de més coordinació i, sobretot, més impacte de la comunicació. Perquè, a partir d'aquí, es pot generar un espai molt més gran, el que dèiem abans, un oceà blau. I aquest espai permet tenir i fer moltes més coses. Perquè estem parlant de que és un punt de trobada del valor afegit. Estem parlant d'un punt de referència fins i tot a l'exterior, més enllà del municipi. Estem parlant de mercats transformadors, d'espais de transformació que estan a prop de la gent. I estem parlant d'entorns molt dinàmics, que també beneficien els comerços que no estan al mercat, però que volen estar al costat dels mercats. I també estem parlant d'espais vius, on s'aprenen coses i passen coses. Repeteixo, sense perdre la vostra essència, no vull que us torneu restaurants, en absolut. Però sí que aquesta experiència de l'usuari la incorporeu. Perquè el que volem és fer que els mercats municipals siguin espais, encara que ja ho són, més vius, on passin coses d'interès per a les diferents persones que voleu atreure. I això es fa de manera diferent en funció del municipi on sou, perquè implica, repeteixo, dialogar moltíssim i treballar de manera molt focalitzada. No hem de perdre la nostra essència, ambició de futur i amb ambició, perquè venim de milers d'anys d'antiguitat, però anem cap a futur i a més amb força. Per altra banda, generant accions transformadores sense por, buscant aquest coneixement connectat i, finalment, generant el valor compartit, que és el que fa que les persones d'alguna manera apostin, fidelitzin i prescriguin la vostra manera de fer. Perquè, en el fons, això és la innovació sostenible. Estem parlant de connectar aquestes tres dimensions que us deia, l'econòmica, l'ambiental i la social, i com això està generant impacte en la innovació en els serveis que doneu al mercat, en la innovació dels productes que doneu, quins productes són, per què són, per altra banda, en com feu aquest procés i, per altra banda, en qui innoveu. Perquè al final això genera un orgull de pertinença molt important que vosaltres també teniu. I això incideix en els vostres resultats, us asseguro. I a més estic convençuda que dintre d'uns anys ho veurem. Així que, com a conclusions finals, us donaria quatre grans idees. La primera, la sostenibilitat i la innovació no es poden dividir. Estem parlant de que és la mateixa moneda, el que passa és que en diferent cara. Van connectades, jo fa 20 anys que em dedico a la sostenibilitat i a la innovació connectades, no les vull dividir. A principi la gent això no ho entenia. I a més jo treballo sobretot amb territoris. A mi m'encanta treballar en ciutats. Llavors, això per què? Perquè realment m'encanta aprendre. És una mirada diferent. No és radicar-ho tot, no. És mirar diferent i buscar aquell fil vermell. Per altra banda, dos. La paraula és marc, com us deia. El nostre paper, molt focus. Saber com jo puc sumar el del costat i tots som importants en aquest procés d'innovació. Tres, comunicar bé. Comunicar amb un objectiu concret. Per què comunico que vull assolir amb aquesta comunicació? Què és el que vull aconseguir? I finalment, dir-vos que ja ho heu fet abans. Us en recordeu com vau posar els pàrquings? Us en recordeu com us vau adaptar amb la Covid? Va ser espectacular. I heu fet moltes vegades. Ara és igual d'important. La sostenibilitat ha arribat per quedar-se. I per tant, vosaltres heu de sumar i heu d'aprofitar-vos en aquest camí que juga al vostre favor. I res més. Moltíssimes gràcies.